There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the times you help me. Lo que imparteixo són lo que són les mateixes tècniques de taula de so, mescla, tot el que és processadors digitals, plugins, DJ, el que és el tema de punxar les mescles de live i producció musical també. Per poder disfrutar d'aquest cicle, l'alumne ha de tenir una miqueta inquietuds, una mica multidisciplinar, que li agradi la música, que li agradi una mica la producció musical, que tingui inquietud sobre el que és el món del so, el món de la mescla, que se relacioni aquests dos mons, no? El que és la música, el DJ i la producció musical. Les sortides professionals són molt diverses. Des de ser un DJ resident en una discoteca, a ser tècnic de so, en una ràdio, en una televisió, auxiliar en un estudi de gravació, tècnic en un estudi de gravació, microfonista... Bueno, són molt diverses, variades, però sempre relacionat amb el tema de la música i amb el tema del so i la tècnica del so. El cicle d'il·luminació, captació i tractament de la imatge és un cicle de grau superior. El cicle engloba estudis referents al món audiovisual, tant en el camp de la fotografia com en el camp del vídeo. A banda, també, tot el que gira entorn en el món de la il·luminació. Són estudis bàsicament tècnics i creatius. L'alumne idoni d'aquest cicle seria un alumne que tingués curiositat en la cultura cinematogràfica, en la cultura televisiva, sobretot el que fa referència en el món audiovisual. També és important que sigui un alumne participatiu, dinàmic i sobretot creatiu i crític amb si mateix. Aquest cicle consisteix en fer molta fotografia, molta pràctica, fotografia tant vídeo com edició de vídeo, edició d'imatge, macrofotografia, fem books, fem tot el que sigui artístic. El treball final del curs és un curt, que allí traiem tots els coneixements que hem adquirit durant el cicle. Veiem una mica tots els camps que envolten el discjòquei. Així doncs fem una assignatura d'electricitat, una de fotografia, de vídeo, també so, llavors utilitzem taules de so, tant analògiques com digitals, i aprenem mètodes per mesclar correctament les cançons. Doncs a mi personalment m'interessa molt el món de la il·luminació espectacular i m'agradaria dissenyar il·luminació per concerts i espectacles.